La ciutat de les arts i les ciències, l'antiga fàbrica Bombas Gens, el Cabanyal, són alguns llocs que podrien convertir-se en escenaris de grans produccions cinematogràfiques. Este cap de setmana, especialistes en la recerca de localitzacions per al cine han recorregut la ciutat de València per a conèixer tot el que s'ofereix. València és un gran plató de cine i ho saben els 7 especialistes que recorren la ciutat en la búsqueda de noves localitzacions per a les seues pel·lícules. Venen dels Estats Units, Canadà i Regne Unit i no estalvien en fotografies ni preguntes. Quantes més localitzacions té una ciutat, més rendible i fàcil serà la producció. Karen Salva, de Nova York, ha trobat les localitzacions de pel·lícules com ara l'irlandès o Joker. How much can we film in one particular location? And to us, the key is the more we can film in one location, the better. Robert Boak, irlandès i localitzador dels escenaris de Juego de Tronos, té clar què és el que més l'ha impressionat. Well, the arts and sciences is absolutely mind-boggling. It's a beautiful location. The light in that place and the scale of it is unbelievable. Tots ells necessiten tindre un ampli repertori de localitzacions a la butxaca. Quite often, the script will change as well. So it's a constant, it's a movable feast of locations that you need to find. El cine internacional toca la porta y la Valencia Film Office l'obri. Pues sobre todo dar a conocer los atractivos que ofrece Valencia para las producciones y traer a localizadores internacionales para que conozcan in situ todos los espacios que ofrece la ciudad. Qui sap si veurem algun dia John Nieve creuar les torres de Serrans o James Bond prendre horchata. Tot depèn del guió i l'escenari que ells trien.